La nova FE serà el major edifici públic cardioprotegit de la Comunitat Valenciana. Per a que es facin una idea, això vol dir que cada 3 minuts a peu hi haurà un punt preparat per atendre les parades del cor. Se instal·laran 100 desfibriladors semiautomàtics com este i es posarà en marxa un pla per a formar més de 600 professionals. Se recomienda dar una descarga. Estos aparells són intel·ligents, indiquen quan és necessària la descàrrega i, per tant, poden ser utilitzats també pel personal no sanitari. Garantizar una respuesta adecuada en menos de 3 minutos en cualquier ámbito del hospital nuevo. I evitar així moltes morts per patologies del cor que tenen una incidència del 4 al 20 per 1000 en atenció hospitalària. En estos casos, la resposta ràpida és l'única garantia de supervivència. For each minute that you delay the use of a defibrillator, the survival chance drops by 7%. La nova FE invertirà 600.000 euros en este pla i es convertirà en el primer centre sanitari d'Espanya que complís les recomanacions del Centre Europeu de Resuscitació. Si fan memòria, fa 10 anys la imatge que presentava l'Albufera era bastant diferent a la d'ara. El fem i els residus s'acumulaven a les vores de les séquies i... La nova FE serà el major edifici públic cardioprotegit de la Comunitat Valenciana. Per a que es facin una idea, això vol dir que cada 3 minuts a peu hi haurà un punt preparat per atendre les parades del cor. Se instal·laran 100 desfibriladors semiautomàtics com este i es posarà en marxa un pla per a formar més de 600 professionals. Se recomienda dar una descarga. Estos aparells són intel·ligents, indiquen quan és necessària la descàrrega i, per tant, poden ser utilitzats també pel personal no sanitari. Garantizar una respuesta adecuada en menos de 3 minutos en cualquier ámbito del hospital nuevo. I evitar així moltes morts per patologies del cor que tenen una incidència del 4 al 20 per 1000 en atenció hospitalària. En estos casos, la resposta ràpida és l'única garantia de supervivència. For each minute that you delay the use of a defibrillator, the survival chance drops by 7%. La nova FE invertirà 600.000 euros en este pla i es convertirà en el primer centre sanitari d'Espanya que complís les recomanacions del Centre Europeu de Resuscitació. Si fan memòria, fa 10 anys la imatge que presentava l'Albufera era bastant diferent a la d'ara. El fem i els residus s'acumulaven a les vores de les séquies i